Les peces de foc encapçalades pel Ball de Diables a Torredembarra van donar el tret de sortida a la vessant més tradicional de la festa de Santa Rosalia. Coincidint amb la vigília del dia gran de la festa, el seguici cerimonial va actuar per primer cop al complet en la celebració d'enguany. En total, fins a 11 elements i balls van passejar-se en cercavila pels carrers del nucli històric. Així, darrere la pirotècnia dels Diables va irrompre el foc de la vigília, seguida dels trabucs ensordidors del Ball de Serrallonga. Posteriorment, després de l'alegria embogida de la Mulassa, és el torn dels balls, entre ells un que està d'aniversari i que ha crescut en integrants. El Ball de Gitanes celebra 15 anys. Home, som una trentena. Hem passat de ser-ne amb prou feines 15 a ser-ne el doble i estem molt contentes. I a més hi ha gent de diverses generacions. També d'aniversari està el Ball de Cavallets, que suma 30 anys d'història. Coincidint amb la commemoració, s'ha renovat part de la vestimenta i restaurat els cavallets. L'únic que hem canviat és l'armilla, aquesta que portem els turcs, que és molt semblant a la que ja teníem, el que passa és que la tela que hi havia abans no l'hem pogut trobar. Llavors, doncs, n'hem agafat una de molt semblant i després els pantalons de turc també els hem ampliat. Però pel que fa a la roba de cavall es manté igual i l'únic que hem modificat és els cavalls, que els hem repintat, els hem restaurat, hem posat cues noves. El Ball de Cavallets és un dels 6 elements que porta l'agrupació de balls populars de Torredembarra al seguici festiu. També en formen part els balls de bastons i el de pastorets, juntament amb els nans. La comitiva la completen els gegants de Torredembarra i la tanca a la solemnitat del Ball de l'Àliga.